¿Tú la de abajo? Sí. ¿Y qué tal? No tan cerca. Esclama, tu un equipo. No, pues, seguro. Hola, mamás, ¿cómo están? Nerviosas. Emocionadas, nerviosas. Hola. Tú siempre es el objetivo indiscreto. Yo acabo de hablar con ellos. Que ya han aterrizado. Y que están muy nerviosos también. Hola, Àngel, com estàs? Molt bé. Molt bé. És el teu pare, no? Hola. Sí. Sí. Amb nervis. Està molt ràpid. Bueno, no gaire. Detalle crucial, ¿has grabado los gritos? Molt bé. La mano, la cabeza, ahora que me queda. Hi ha una llegenda que diu que dos gegants es barallaven per una princesa i els hi van fer construir dos monuments. Un gegant va construir això i l'altre va construir un pou. Però quan el gegant del pou va... Què passava amb el que acabés primer? El que acabés primer s'enduria la princesa. I el gegant del pou va trobar aigua, però just el que construïa la naveta anava a buscar l'última pedra i va anar al pou i li va tirar a sobre i està enterrat allà. Per això a la naveta Students li falta una pedra. Quina pedra és? Tot. Molt bé. De tot. L'última pedra, la que falta, no serà la d'aquí baix, no? L'última pedra serà... Això és lògica de segon d'ESO. Lògica de segon d'ESO. Falta una pedra, no serà la dalt de tot, no? Se suposa. Val? Aquesta és l'entrada abans de les probabilitats de que es perdi. Són 4. No, prima di vedere questo. Què és apotecari? Què és això d'apotecari? Què és apotecari?
Com ha anat el dia? Què heu fet avui? Banyar-nos i tirar arena. Pinyes també heu tirat? No, però no he tirat. No, Rafael, no m'ho crec. Yo le vi una talaia. No, con lo bueno que... Exacto, sí, sobre todo saltos, sí. Pues que me fui a bañar con mi madre a la cala y no me eché crema y me quedé enterita. Lo del papelito este de Ciutadella. I què, qui ha guanyat o encara no ho sabem? No ho sabem, però espero que siguem nosaltres. No, ho hem fet molt bé. Tío, vaya idea. ¿Estás triste o qué? Poden venir a Sant Francisco? Anem a la platja. Sí. Alguns, o sigui, no tots.